Què opines sobre la llei de consultes? Bueno, opino que és molt recent, que s'ha de veure aviam quins tipus de consultes traurà el govern català, però en general penso que és una bona opció, és a dir, tots és una democràcia, per tant tots tenim dret a poder opinar. Si ens consulten, podrem dir la nostra. Pel que he llegit, opino que està molt bé. Que preguntin a la gent la seva opinió sobre aspectes de la política em sembla una cosa molt interessant. Jo crec que és democràcia. Sempre que se li pugui no només consultar al poble, doncs, sinó que el poble pugui ser part de la democràcia, doncs, em sembla perfecta. Me parece muy perfecta la ley de consulta, tendríamos que consultarla, pero esto somos un país democrático, que salga o no salga es otra historia. Em sembla bé, perquè així almenys fem una mica més de pressió i a veure si surt tot bé i ens deixen tirar endavant. Quin futur veus en el procés sobiranista català? Bueno, hi ha una part del futur que igual... Hi ha aspectes que no depenen dels catalans, i això és una llàstima, però podria ser que aviat aquest futur que ara es veu una mica tèrbol s'aclarís. Jo el veig una miqueta negre, la veritat. El veig una miqueta negre. Penso que està molt bé i que és una bona opció, però tal com estan les coses a Espanya, crec que anirà per llarg. No ho sé, ho veig incert. No sé on arribarà, finalment. Home, jo el vull veure bé, o sigui, vull ser positiva. Jo em sembla que tots estem a una, o sigui que jo crec que la gent que vol la independència està lluitant i això és el més important, no? Que no baixem la guàrdia, que estiguem allà endavant, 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 i això ja no ho para ningú, em sembla a mi. Espero que, com sempre, els catalans som tossuts i ferrucs i espero que sí, que surti bé tot. I si finalment es portés a terme la consulta, vostè aniria a votar? Sí, i tant. Sí. Aniria a votar, clar, sí, sí, claríssim. Sí, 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 sí. Penso anar-hi. Si és que el dia 9 de novembre ho aconseguim.